l'Ajuntament dona feina a les indústries del municipi, vol dir que està donant riquesa al municipi, està donant feina a gent que treballa aquí i que viu aquí, i és molt important. Aquesta actuació que ha fet l'Ajuntament ens ha anat molt bé, ens ha ajudat molt, ha sigut una injecció per nosaltres. Desde luego mi opinión es que es del todo positivo porque prioritariamente se intenta mejorar la economía de la zona y es lo que en este caso se ha hecho. Home, jo crec que és molt més fàcil treballar amb els treballs de proximitat que anar a treballar a 100 quilòmetres d'aquí, per exemple. Tant a nivell individual com les empreses, si el fuster o el de l'alumini o el de... Doncs eren empreses d'aquí, el Manyà, bueno, la proximitat es notava, jo entenc, amb el tracte. En tot cas, hi ha hagut molta relaxació amb el procés d'execució de l'obra, que també per l'experiència de bastants anys, que són 30 anys que portem amb això, no era freqüent. Trabajar con gente del pueblo, ya no solamente de cara ahora al momento, que puede haber una relación más personal con la gente que lleva la obra, sino de cara a un futuro, pues para mantenimientos y demás, siempre lo veo mejor que se le ayude al pueblo en estas obras más especiales que se hacen, ¿no? Indudablemente la respuesta es mucho mejor y también yo creo que no hay desperdicio de gastos debido a la lejanía, entonces estando al lado es todo más eficiente. Simplemente es eso, resumiendo que sí, que cuando haces una obra aquí en el pueblo tuyo, pues oye, te gusta y pones las ideas a tope, que junto con las de los demás, pues eso, intentar que salga lo mejor posible.